Gràcies per venir. Fa goig veure aquesta sala tan plena. Ara anem a fer la banda més pràctica del que seria el tema d'avui, que seria la creació o l'experiència d'un espai de debat constituent. I el que farem, doncs, un espai de debat constituent, aquest espai pràctic, agafarem un tema per debatre. I el tema és el tema de la sobirania, perquè després veurem que és el tema, de fet, més important que hi ha en una Constitució. Què farem avui? Doncs primer, això ho han dit molt bé les tres ponents que han parlat abans, inclús la Itzia de Llerí, que s'havia trobat en el tema de la participació amb dificultats perquè hi havia gent que no tenia prou capacitat o prou coneixement per debatre, és molt important que abans de participar en un debat tinguem la informació corresponent a allò que s'ha de debatre. Per tant, què intentarem primer? Informar. Informar sobre els diferents tipus de sobirania o com els diferents països han solucionat o han articulat aquest tema de la sobirania. La segona part d'aquesta, diguem, d'aquesta segona part serà debatre, debat obert, per aclarir tots aquells dubtes que pugueu tenir sobre el que hem dit sobre la sobirania. De tal manera que l'objectiu és que tingueu el màxim de coneixement sobre aquests models de sobirania. La tercera part serà exercir-la, aquesta sobirania, és a dir, votar perquè vosaltres pugueu dir quin és el model, d'acord amb tot el que hem vist, que més us escau. I finalment, aquí ens ajudarà l'Arcadi, serà saber què hem votat entre totes i tots, saber què pensem, per tant, saber qui som i on volem anar a parar. Per tant, aquesta és la idea de l'altre que farem avui. Aviam, això és una mica redundant amb el que s'ha dit fins ara, que ja heu comentat algunes de les ponents. Mireu, una Constitució, per sobre de tot, és posar límits i elements de control al poder constituït. És a dir, una Constitució no és realment només parlar de drets. En el fons el que es vol és dir, el que té el poder constituït, fins a on el té. Fins a on. I aquest és el punt més important i per això es van fer les Constitucions. Les primeres Constitucions o cartes magnes no eren més que cartes que limitaven el poder del sobirà, el poder del rei. I per tant, defensaven els drets dels súbdits, però també, evidentment, dels terratinents i d'altres elements. Una altra cosa molt important que també s'ha dit. La Constitució no és el que defineix un país, sinó que és la suma de valors, de cultura, de història, les actituds de la ciutadania, la que defineix aquest país. Per moltes coses que digui la Constitució, si el país no els sent, realment no té massa valor i la pròpia ciutadania no estarà en disposició ni les institucions d'anar-ho seguint. I darrerament, independentment del que digui la Constitució, el més important de tot és l'actitud i el comportament cívic i social d'un país i naturalment de les seves institucions, que no pas les lleis. Ho diré d'una altra manera. Una mala llei, però aplicada i ben entesa en el sentit estrictament ciutadà de defensa del bé comú, serà sempre molt més generosa i contributiva que no una bona llei que sigui aplicada restrictivament. I crec que amb això teníem exemples bastant clars en aquests moments dins de l'estat espanyol. Per tant, per anar entrant en matèria, què és el més important d'una Constitució? I veureu per què parlem de la sobirania. Mireu, en una Constitució hi ha tres aspectes fonamentals, tres blocs fonamentals. El primer és el de la sobirania. La sobirania no és més ni menys de dir i establir qui mana. Qui mana i com mana. El que mana és el sobirà. A ningú se li pot fer creure que el sobirà és aquell que no mana.
Per tant, el primer que ha de dir la Constitució és qui mana i qui és el sobirà. La segona, un cop ja sabem qui mana, un cop ja sabem qui és, per dir-ho així, l'amo de l'empresa, el més important és dir, d'acord, i aquesta empresa, aquest país, com el conduirem? Com l'organitzarem? Quins seran, a nivell d'empresa, els quatre departaments, producció, comercial, etc., i qui posarem davant perquè faci funcionar l'empresa? O, en el cas d'un país, quins seran els tres poders, l'executiu, el legislatiu i el judicial, que són els que faran funcionar aquest país? Per tant, la segona cosa més important d'una Constitució, un cop s'estableix qui mana, és com aquest que mana decideix quins són els elements, els poders que faran funcionar el país. I he posat el tema dels drets en tercera posició específicament perquè, com deia abans, per molt que la Constitució parli de drets, si el que mana i els que dirigeixen els diferents poders de l'Estat no estan en la línia i d'alguna manera no ho interpreten i no ho apliquen correctament, és independent el que digui la Constitució, perquè faran el que vulguin. I això crec que també tenim exemples molt clars en la nostra Constitució i en la nostra manera de fer. Per tant, tornant al tema de la sobirania, qui la té i com exerceix? I veurem que hi ha dos models, bàsicament, dues maneres que ho han fet, diguem, a diferents països, i entremig hi ha tota una gamma de possibilitats. Un és el model representatiu, el model parlamentari, que bàsicament és el que es fa servir al Regne Unit. Per què parlamentari? Perquè és el que té el poder. La ciutadania no el té. Fixeu-vos que inclús es va fer un referèndum pel Brexit, però aquell referèndum, tot i haver sortit el Brexit, no era vinculant. És a dir, la ciutadania es pot expressar, però fins que no va ser aprovat pel Parlament, no va ser legal. Aquest és el model que hi ha a Anglaterra. A l'altra banda, a l'altre extrem, tindríem el model de sobirania ciutadana, democràcia directa, democràcia semidirecta, que és el sistema suís, pel qual els suïssos tenen la capacitat de modificar, esmenar o proposar lleis al marge del Parlament. Val? Aquest seria l'altre. I fixeu-vos que el sistema d'elecció i el sistema de sobirania és molt important a l'hora d'establir els poders, els mecanismes i com actua el poder legislatiu o el poder executiu o el poder judicial. No és el mateix, no es comportarà igual, ni farà les mateixes lleis. Un Parlament que sàpiga que la ciutadania no li pot esmenar la plana, que no pas un Parlament que sàpiga que segons que faci la ciutadania li pot esmenar la plana. I qui diu el Parlament, diu l'executiu. Un executiu que sàpiga que darrere hi ha la possibilitat, depèn del que faci, que la ciutadania no hi estigui d'acord i per tant li pugui revocar algunes de les accions o alguns nomenaments de càrrec, no actuarà de la mateixa manera que no passi sap que ningú li pot dir res. I no parlem, o podríem dir exactament el mateix, del poder judicial. Bé, doncs, continuant amb el tema, diguem que hauríem de triar, això ens hauria de servir aquesta part primera per triar els models de sobirania, diguem que hi ha, o explicarem, tres models bàsics de sobirania, després deixarem les sobiranies compartides. Un model de sobirania institucional, que bàsicament que és que el poder, el que mana, són les institucions i la ciutadania no hi té res a parlar. Fixeu-vos que no estic dient amb això que uns models siguin millors que uns altres. He dit abans que d'acord amb les lleis, la mateixa llei pot ser interpretada de molt diferents maneres. El sentit democràtic que tenen a Anglaterra no té res a veure amb el sentit democràtic que tenim a Espanya, per posar dos exemples. Val? És a dir, no pel fet, i són dos models exactament molt semblants, sobirania bàsicament parlamentària. Si voleu encara més, amb el tema de Dinamarca. Dinamarca té un model exactament clavat al mateix d'Espanya. Amb una reina allà, aquí és un rei, és igual. Però Dinamarca passa per ser un dels països més feliços i més democràtics del món, i cosa que Espanya no és així.
Què vull dir amb això? No depèn de la llei, no depèn de la Constitució, no depèn del que diguem, no depèn del model. Depèn del model, però sobretot, i ho deia l'Isier molt bé abans, depèn de les persones, depèn del sentit cívic, el sentit social que tinguem entre tots. I el que és més important, la capacitat que tinguem per exigir-ho. Perquè si una cosa no ens està bé, però resulta que no protestem o no volem canviar-la, doncs ens quedarem amb allò que no ens està bé. Per tant, no voldria que penséssiu que un model per se és millor que un altre, sinó que els tres models són absolutament igual de vàlids, absolutament igual de legítims i absolutament igual de legals. El que al final ho fa millor o pitjor és la gent que hi ha a darrere. I per la gent que hi ha a darrere són les institucions per una banda, però el país també per una altra. Ara, això no vol dir que tot i que els tres models siguin aparentment iguals des d'un punt de vista legal i des d'un punt de vista legítim, no tinguem preferències o no vulguem anar cap a un model determinat. Però no per ser que perquè ser millor. Bé, doncs el primer model seria el de sobirania institucional, que com deia, és quan les institucions tenen tot el poder i la ciutadania no hi pot dir res. En aquest sentit, dintre d'aquest model de sobirania institucional, hi ha dues possibilitats. Que la sobirania sigui exclusivament parlamentària, que hi hagi un Parlament que després elegeix el govern i que després entre Parlament i Govern elegeixen el sistema judicial, però que tot recau amb la decisió final del Parlament, o bé, aquest seria el cas d'Anglaterra, per exemple, inclús el cas espanyol, o bé una sobirania institucional però compartida entre executiu i legislatiu, que serien els models presidencialistes d'Estats Units i de molts països sud-americans, o del model semipresidencialista de França, on la ciutadania, en els dos casos, pot escollir directament no solament el Parlament, sinó també el president. I tant Parlament com president tenen la màxima legitimitat perquè estan escollits directament per la ciutadania. Això ara ho explicarem. A l'altra banda, trobaríem el que aquí seria el punt C, la sobirania ciutadana, que és el model suís, on la ciutadania té el poder darrer. No vol dir que les institucions no tinguin poder, al contrari, tenen tot, amb l'única salvetat de que la ciutadania, si així ho creu convenient, pot canviar o pot modificar aquelles lleis. Aquesta seria la sobirania ciutadana. Entremig hi haurien les sobiranies mixtes, que estarien compartides entre les institucions, bàsicament govern i Parlament per una banda, i també la ciutadania per una altra. I ara intentarem explicar una miqueta més cada un d'aquests models. Després, però ja saltant les fronteres del país, estarien les sobiranies compartides, que serien les sessions internacionals de sobirania. I aquí ja podem veure que hi ha tota una sèrie d'organitzacions internacionals. En el cas concret nostre, a sobre tenim la Comunitat Econòmica Europea, la Unió Europea i altres institucions o organitzacions de les quals pertanyem. Si queda temps, i això després els que controlen el temps m'ho diran, i fora de l'abast, diguem, d'aquesta xerrada, m'agradaria parlar un moment del sistema electoral, perquè és una cosa absolutament important en una Constitució, és vital. És a dir, fixeu-vos que això era aquell segon punt que dèiem. Primer dèiem qui mana i com mana. I segons dèiem i com s'elegeixen els poders. Doncs bé, com s'elegeixen els poders és el sistema electoral. Per tant, parlar del sistema electoral és una cosa imprescindible en una Constitució, tot i que hi ha molts, inclús politòlegs, que creuen que el sistema electoral hauria de quedar fora de la Constitució. Però aquest, evidentment, no és la meva manera de pensar ni de molt altra. Centrem-nos, doncs, en la sobirania institucional, és a dir, aquella que és la institució, sigui el govern, sigui el Parlament, que té tot el poder. Aviam, la primera cosa que hem d'aprendre és que a través del sistema electoral, fixeu-vos si és important, aquí el que hi ha és una cessió de sobirania.
És a dir, la ciutadania, que en teoria és la sobirana, perquè totes les constitucions, o la major part de les constitucions del món, diuen que la sobirania és de la ciutadania, després hi ha més lletra petita que ja ho van retallant, però en principi és així. Però fixeu-vos que en aquest cas no és una delegació de sobirania, que voldria dir que la ciutadania reté aquesta sobirania. Senzillament la cedeix i ja no la reté ni la pot recuperar. Per tant, la cedeix en els seus representants polítics, que això sí, ja han sigut elegits democràticament, a través d'unes eleccions legislatives per escollir els membres del Parlament o del Parlament i del Senat, i a través, si és el cas, d'unes eleccions presidencials per escollir el president, que normalment és, diguem, el que escull després els membres de l'executiu. En aquest cas, la ciutadania, parlem d'aquests dos models, tant sigui sobirania parlamentària com compartida entre Parlament i executiu, la ciutadania no disposa de mecanismes per prendre decisions, ni per revocar, ni per esmenar les decisions institucionals, sinó que tot s'ha de fer a través de les pròpies institucions. Val? Els anglesos, quan volen fer alguna modificació d'alguna llei, no hi ha una guixeta o un canal on es puguin dirigir. S'han de dirigir al seu càrrec electe de districte i a través del càrrec electe de districte, aleshores, ell tramitarà aquesta petició. És un sistema. Per això les circumscripcions a Anglaterra són circumscripcions petites i els càrrecs electes tenen sempre una oficina o un lloc on la ciutadania se'ls pot adreçar directament i per tant hi ha un contacte directe entre càrrec electe i ciutadania. Fixeu-vos, estem parlant de sobirania parlamentària, més o menys la mateixa que tenim a Espanya. Digueu-me quants de vosaltres sabeu algun dels vostres càrrecs electes que vosaltres heu elegit, si realment us hi podeu adreçar per fer-los una petició. Val? Vull dir, són models, tot i que la base és la mateixa, és diferent. Important, com que és la institució la que té el poder, la ciutadania no pot convocar cap mena de referèndum. El referèndum del Brexit a Anglaterra l'ha convocat el govern, però no el pot convocar ni el pot demanar la ciutadania. Sí que és cert que l'ha convocat perquè, com que escolten, doncs hi ha una certa sensibilitat a les opinions i a les creences del que vol la ciutadania. Per tant, si hi ha una minoria prou important com perquè se li hagi de fer cas, evidentment autoritzen i fan el referèndum. El cas extrem seria el cas d'Escòcia. Escòcia legalment no té dret a fer un referèndum perquè no té la sobirania per poder-lo convocar, però com que es van guanyar unes eleccions que va guanyar l'SNP, aleshores hi havia tanta gent a Escòcia que va votar aquella opció que el Parlament de Westminster, tot i sent el sobirà, va entendre que allà hi havia un problema que s'havia de solucionar. I per tant va cedir l'organització, que no la sobirania, va cedir l'organització d'un referèndum a Escòcia. Va mantenir la sobirania i va condicionar la data i la pregunta. Ho dic perquè veieu els diferents models que poden haver. I si aquests referèndums són convocats, com el cas d'Anglaterra, no són vinculants. El Parlament de Westminster hagués pogut perfectament votar una cosa en contra del Brexit, i avui no hi hauria Brexit, encara que Anglaterra majoritàriament hagués votat Brexit. Solament quan la institució les valida esdevenen vinculants i esdevenen legals. Ara centrem-nos només en la sobirania parlamentària. Dèiem que la sobirania pot ser institucional parlamentària o parlamentària conjuntament amb la presidencial. Aquesta és el que s'ha dit tradicionalment la sobirania, diguem-ne, democràcia representativa. I és a través d'aquesta representació que la ciutadania participa de les decisions públiques, dels assumptes públics. Es pot materialitzar amb una sola cambra, el Parlament, o amb dues cambres, com seria Parlament i
i senat. Normalment, quan hi ha dues cambres, una fa de control de l'altra, o una proposa i l'altra fa una miqueta de control. En aquest cas de sobirania parlamentària, com que el president no és elegit directament, com el cas dels sistemes presidencialistes, és el propi Parlament que elegeix també el president o l'executiu. Normalment elegeix el president i el president elegeix els altres membres de l'executiu. Fixeu-vos que en aquest model estem parlant de que la majoria que hi hagi al Parlament segurament serà la elecció que farà de l'executiu. Per tant, tenim un Parlament que té un color majoritari, que és el que té prou força per imposar un executiu que és del mateix color de la majoria del Parlament. Dit d'una altra manera, en el cas espanyol, majoria parlamentària no absoluta, però sí majoria al PP, tenim un govern del PP. Per tant, el PP mana bàsicament al Parlament i mana a l'executiu. Amb això us vull fer veure que amb aquests sistemes l'executiu, que és el que mana, és un color determinat. Per tant, tot i que en teoria representa, perquè és un sistema de representació, o sigui, la ciutadania elegeix el Parlament elegeix el govern representa i mana sobre tots. Sí, però hi mana des d'una òptica d'un color determinat. És a dir, la gent, els ciutadans que han votat amb un govern de sistema, parlamentari, difícilment passen del 25%. Vull dir que aquell govern, en realitat, defensa bàsicament els interessos de, com a molt, el 25% de la ciutadania. Passem a l'altre. En el cas de la sobirania compartida, és a dir, que ja tenim el president que també és elegit directament per la ciutadania, aleshores, lògicament, el poder, la sobirania, està compartida entre el Parlament i el president. Això es fa a través d'unes eleccions generals, en els dos casos, i és important el sentit que realment fan el control, perquè ni el Parlament pot destituir el president, ni el president pot destituir ni fer vetar el Parlament. No es poden destituir l'un a l'altre. No hi ha, per exemple, la moció de censura. I tots dos, Parlament o president, tenen el poder de veto sobre les decisions de l'altre. Això ens pot portar, com ja ha passat als Estats Units, i fa un any i any escaig, si ho recordareu, que hi havia una situació d'impàs perquè cap dels dos aprovava o estava d'acord amb el que deia l'altre. Tenen, en aquest cas, unes funcions ben diferenciades, bàsicament un governa i l'altre legisla, i fan de control mutu en els dos casos. En resum, per parlar de la sobirania institucional, sigui solament parlamentària o parlamentària més presidencial. El més important és veure que la sobirania solament pot prendre decisions a través dels seus representants. Aquests són realment els que tenen el poder. La ciutadania no disposa de mecanismes de revocació, d'esmena o proposició de lleis, i el referèndum solament els poden convocar les institucions. I quan els convoquen, no són vinculants mai. Sempre han de ser finalment adoptades i aprovades en seu parlamentària. Anem al cas de sobiranies compartides, per dir-ho així, entre les institucions i la ciutadania. Aquí tenim bàsicament dos models. Per una banda, tenim, com el cas d'Itàlia, el que en diuen referèndums abrogatius, que ara veurem el que és, pel qual la ciutadania té un cert poder de vet sobre algunes de les lleis que fa el Parlament. O bé, una cosa